quasi sempre no llegir la sencera i llegir els acords, per exemple. La moció fa referència al Consorci Comarcal de Serveis Socials de l'Horta Nord, per a que tots els veïns i veïnes sapiguin a què s'estem referint al consorci dins del qual està el Pas a Pas, que està en el nostre poble, i altres centres de la comarca de l'Horta Nord. La situació econòmica del nostre ajuntament és complicada, però malgrat això, a pesar d'això, vam pagar la nostra aportació al consorci de 2011 i la voluntat de la moció és comprometre'ns a que dins de la mesura de les nostres possibilitats anar pagant les quotes corresponents. La motivació de la moció és que hi ha una sèrie d'impagaments per part de la Generalitat que està posant en dificultat els centres d'atenció a la discapacitat. I si volen, ara passem als acords. El primer acord diu ratificar la necessitat prioritària de mantindre el servei que es presta des del Consorci Comarcal de Serveis Socials al col·lectiu de discapacitats de la nostra comarca, però també la necessitat de mantindre el servei dels centres d'atenció a la discapacitat d'altres comarques valencianes. Instar a la Generalitat a que faci efectius els pagaments necessaris al Consorci i a altres entitats que tenen centres d'atenció a la discapacitat per assegurar la seva continuïtat. Tercer punt. Mantindre el compromís de l'Ajuntament d'Alboraya de prioritzar el pagament al Consorci dins de les nostres possibilitats econòmiques. Quart punt. Comunicar l'acord al Consorci Comarcal de Serveis Socials de l'Horta Nord i a les conselleries d'Hisenda i de Benestar Social.